coses que hem treballat són els ossos del cos humà. Voleu saber com ho vam fer? Primer, vam buscar per internet els noms dels ossos i amb aquella informació vam omplir una fitxa d'un esquelet buit. Després d'estudiar-ho va venir la part més complicada, la construcció d'un cos. Sembla fàcil, però no ho és. Hem retallat els ossos de l'esquelet i els hem pintat. Hem separat la part dreta i esquerra de l'esquelet. Hem anat buscant els ossos adequats. Comencem per dalt. Primer l'esternum al mig, la clavícula i els omòplats. A continuació, posem les extremitats superiors, o sigui, els braços, el lúmer, el cúbit i el ràdid. Ara ve la part més complicada. Col·locar les 12 costelles a la caixa toràcica. A continuació, posem la pelvis i les extremitats inferiors. Dóna'm aquest ostalliol. Aquest és el fèmur, l'os més llarg del nostre esquelet. I ara la tíbia i el peroné. Te l'has trencat algun cop? No, jo no me l'he trencat mai. Jo sí. Això es diu fractura. I només falta els peus perquè els ossos estiguin aixecats. Ja hem acabat l'esquelet humà i només falta el crani per acabar tot. Voleu posar-li un nom?